Els del grup excursionista i esportiu gironí tornem a iniciar el que volem i sabem fer. Esport base, social, inclusiu, amateur, cultura, Girona. Nova temporada, mateixa il·lusió. Encara hi som, sempre hi som. Comencem. A cada pista, a cada pavelló, a cada piscina, damunt de cada tatami, a cada camp, ser del GEC vol dir companyonia, sacrifici, compromís i respecte. Fem esport i formem persones. Per molts anys, GEC.
Endavant!